o la tercera, crec, que parla una mica de les línies, de què és el que fem per fer que la gent es pugui guanyar la vida de manera general, o sigui, que ens puguem guanyar la vida a Barcelona, i ho fem a través de 4 potes. El que passa, ja dic, només explicaré sobretot una de les potes de Barcelona Activa, que és la de la recerca de feina, l'acompanyament per buscar feina, especialment per compte aliè, és a dir, que em facin un contracte d'aquests de règim general. Ves a la 2, Jordi, sisplau, a la segona. Sí, a la 2. Estic intentant fer la vista de presentació. Vale. És que tinc el port pirata, perdó. No, tranquil, Aquesta. es veia una mica. Sí, exacte. Fixeu-vos, jo em centraré en la primera, és a dir, tot l'acompanyament a la gent que estigui buscant feina a Barcelona, inclús a vegades una mica de fora de Barcelona, tota la part de treball. Però fixeu-vos això, que té altres 3 potes més, Barcelona Activa, és a dir, també es dedica a donar suport a la gent que tingui una idea de negoci, però pot ser un negoci puro i duro, és a dir, em vull muntar un negoci, una botiga, em vull muntar una empresa tecnològica, però també som una associació i volem muntar un servei per a un col·lectiu determinat, és a dir, que ens dediquem a donar suport a que aquestes iniciatives tirin endavant en la mesura del possible. Per tant, la idea de muntar alguna cosa, ja sigui perquè la gent es pugui guanyar la vida, aquestes persones que tenen la idea, com per contribuir a que altres persones també puguin tirar endavant amb les seves idees i puguin també tirar endavant amb les seves vides a nivell econòmic. També hi ha una altra pota, que és la part d'empreses, és a dir, la gent que ja té una empresa constituïda, aquesta empresa pot tenir una forma jurídica, és a dir, pot ser des d'una SL a una cooperativa, a una associació, i donem suport perquè aquestes empreses no tanquin, és a dir, tirin endavant. I també es dona, per exemple, justament per això, també tenim ofertes de treball pròpies, és a dir, perquè se'ls ofereix aquesta possibilitat d'oferir a la gent que està buscant feina, és a dir, la gent de la primera pota, posar en contacte amb aquestes empreses. I per últim, tenim el Cibernàrium. El Cibernàrium és l'ens que se n'encarrega d'això, de formar noves tecnologies des de les més bàsiques, em vull fer un correu electrònic, a, jo què sé, a muntar un pla de màrqueting o que m'ajudeu a digitalitzar la meva empresa, és a dir, per tots els nivells. Una mica això és el que fem. Sempre intentem això, que la visió, la manera de fer sigui això, atenent al màxim la necessitat que tingui la gent en aquell moment donat. És a dir, no atenent únicament les necessitats d'una empresa internacional que vulgui instaurar-se, que vulgui instal·lar-se a la ciutat, sinó al contrari, és a dir, sempre primem els interessos de la gent que està vivint o treballant a Barcelona. Passa a la següent. Res, això és només perquè us en feu una idea d'on estem. Hi ha diferents punts d'atenció o de servei de Barcelona Activa. Això és un plànol de Barcelona i això, estem una mica per tot arreu, però no estem a tot arreu. I llavors per això intentem, amb mesures com l'Impulsem el que fas, aquest paquet de subvencions, poder atendre necessitats de gent que estigui en barris on no tenim un punt d'atenció, com per exemple el barri de la Verneda i la Pau, que sí que hi ha algunes coses amb les que tenim connexió, però no hi estem de manera específica. Si us hi fixeu, que estem la Verneda i la Pau està just a la part més dreta, a la part més dreta, exacte, i no hi ha... En canvi, sí que el Besòs i el Maresme, que està a l'altra banda de la Gran Via, sí que hi ha alguns serveis, com per exemple, jo estic més ubicada aquí al barri del Besòs i el Maresme, però també hi ha les companyes de treball als barris, que ja us explicaré, hi ha el punt d'informació juvenil de tot el districte de Sant Martí, amb els que hi col·laborem també, etc. I després,
hi ha uns punts que tenen un número, que són edificis, equipaments que són de Barcelona Activa pròpiament. Ja us hi fixeu que també ben a prop tenim la tira d'equipaments de Barcelona Activa que estan en el districte de Sant Martí, però fixeu-vos que també hi ha unes quantes coses a la part nord, a Nou Barris, perquè també allà s'ha detectat la necessitat i perquè la gent no hagi de venir contínuament a la seu central de Barcelona Activa o a Porta 22, i per tant que podem atendre sense que la gent hagi d'anar por ahí i agafar metros i trens o el que sigui. No diré massa cosa més, però ho dic perquè ja hi entraré després, en tots els punts i tot el que fem i què és el vermell i què és el taronja. Preferible que us ho expliqui una miqueta, però quedeu-vos amb la idea que estem bastant a tot arreu i en els barris on no estem procurem d'estar-hi d'alguna manera o col·laborant amb entitats que sí que hi estan. Següent, sisplau. Tup. Ja està. Ja està. Aquí us poso l'enllaç directe per trobar tots els recursos dels que us parlaré jo avui. El que intentaré és fer-vos com un resum i si hi ha preguntes, preguntes específiques, ostres, la meva situació és aquesta o jo necessitaria saber alguna cosa en concret, m'aneu preguntant. Jo aniré explicant el que tinc, però sí que us agrairé que si hi ha algun dubte o el que sigui, no us talleu a interrompre perquè la xerrada es fa molt més dinàmica, menys farragosa. Però aquí on diu treball.barcelonaactiva.cat és on hi ha tots els recursos. I la presentació que us faig és una mica on cal anar a veure exactament on estan els recursos, perquè quan un entra aquí, una cosa porta l'altra i al final diu, ostres, on estava? És a dir, hi ha molta cosa i llavors això fa que ens perdem en la immensitat de tots els recursos. I el resum diria que està a la següent diapositiva, Jordi. Quan entres, de manera així com molt àmplia, està això. Aquest és el resum de tots els recursos que ofereix Barcelona Activa a la gent que està buscant feina. 4 blocs, diguem-ne. Un que és l'assessorament general per tothom i per tota la ciutat, i inclús per gent de fora de la ciutat, i recursos i aprenentatge de tècniques per buscar feina, en la primera columna. La segona columna són programes específics per gent que està buscant feina. És a dir, aquí ja parlem de projectes que s'adrecen a gent en funció de l'edat o en funció de la seva situació de partida, situació econòmica o d'algunes particularitats. La tercera columna és només per joves. És tot de recursos per la gent a partir de 16 anys fins a alguns, sí, la majoria fins a 29. Fins a 29 anys, tret d'algun que té fins a 35. Però, perquè segons com, ser jove és això, és fins als 35 i segons com és fins a 29. Depèn molt d'on venen els diners, d'on venen els diners per poder fer aquests projectes. I l'última columna és això, és tota la part d'ofertes de feina, que us explicaré una miqueta què cal fer, com apuntar-se en aquestes ofertes de feina, que ja veieu que n'hi ha de 2 tipus. Una, que li diem de manera general la plataforma Empresa-Ocupació, que són les ofertes de feina d'empreses que ja han contactat amb nosaltres i que estan buscant treballadors. I les altres, que diuen activitats de reclutament i networking, acostumen a ser ofertes de feina d'empreses, també, però que busquen a més d'un treballador, busquen a diversos. O sigui, busquen diferents perfils i llavors es fa com un macroesdeveniment, una xerrada de com és aquella empresa i ja en aquell mateix moment es fan entrevistes de selecció per cobrir diferents vacants. És l'única diferència. El que passa, us poso aquests noms perquè són els noms que li posa Barcelona Activa al tipus d'oferta, però
Ja dic, són les dues ofertes de feina, una per 1 o 2 llocs de treball, i l'altra és a vegades per 5, 6, 9 treballadors, treballadores, dependrà, i sobretot per això, perquè oferim en aquelles empreses que vinguin a algun equipament de Barcelona Activa a fer tot el procés de selecció, tot i que és veritat que ara la gran majoria dels processos de selecció s'estan fent així amb l'ordinador pel davant, és a dir, entrevistes físiques dependrà, però sobretot les grosses són online. Llavors, tornem a la primera columna que diu assessorament i recerca de feina, i aquí és, diguem, sobretot tot allò que fa el que se'n diu Porta 22, que és l'equipament, així el lloc central on la gent pot anar a dir estic buscant feina i necessito que em digueu què és el que puc fer. Porta 22 està també al districte de Sant Martí, està al carrer Llacuna, és com un soterrani i en allà ens poden fer atenció presencial i també telemàtica o per telèfon. Des d'aquí també això, tenim 1.000 tallers, mogollon de tallers, ara són virtuals, quan la pandèmia es pugui resoldre i deixi d'haver-hi tantes restriccions, es tornaran a fer presencials, ara són virtuals, per ensenyar-nos 1.000 formes de buscar feina i com detectar on hi ha més ofertes de feina, quins sectors, on podem trobar aquestes ofertes de feina. Però 1.000 històries. I llavors aquí ja us passaré també algun enllaç perquè pugueu veure una miqueta què és el que hi ha. Després, també cal que sapigueu això, que hi ha espais on un pot anar a buscar feina presencialment i que aquí, a més, no cal fer una inscripció prèvia, són llocs oberts. Hi ha 3 llocs a Barcelona on es pot anar allà a buscar les ofertes de feina que tenim publicades i a rebre una mica de suport, d'ajuda per poder inscriure's en aquestes ofertes, etc. Després també teniu tota la part del coaching, que és una paraula amb la que jo personalment no m'acaba de fer massa el pes. El Jordi fa el mateix, necessites interrompre o senzillament estàs d'acord amb el que dic? No, m'apunto a la teva... Sí. El coaching, si em permeteu l'expressió, ve a ser com un cop de peu en el cul. Per què dic això? És com una puntada de peu, és com un tira pelant, és a dir, són sessions molt curtes amb grups molt reduïts per engrescar la gent a que tiri endavant amb el seu projecte professional. És a dir, a trencar amb les barreres que ens autoimposem, a veure escletxes, és a dir, veure les oportunitats perquè hi són per tothom. I serveix una mica això, per activar-me i per dir, hosti, realment puc tirar endavant amb tot això. I ja veieu que això que hi ha, els adrecen una mica en funció de la gent, és a dir, hi ha coaching o patades en el cul per dones, sènior, és a dir, per gent, si no recordo malament, és a partir de 30 o 35 anys, i per gent jove, per tant, menor de 30 a 35 anys. I per últim, a Porta 22 hi ha una cosa molt xula, des del meu punt de vista, que és l'escola de competències. L'escola de competències, aquí pot participar tothom, treballi o no treballi, és a dir, necessiti, sàpiga què vol fer amb la seva vida professional o no tingui ni idea de què fer amb la seva vida professional. Aquí serveix per treballar coses, característiques meves que potser he de millorar per tenir una mica més d'èxit a l'hora de buscar feina.
Les competències, les que tenim, o sigui, amb el model que hi treballa Barcelona Activa, n'hi ha, si no recordo malament, 21 competències que van des de, com a exemples, treball en equip, comunicació, creativitat, gestió de l'estrès o dels conflictes, por, les meves pors a l'hora de buscar feina. I llavors això són sessions també, és com una formació de molt curta durada per treballar de manera específica aquestes habilitats que jo potser necessito millorar. Tot això, ara per ara, es fa de manera virtual, és a dir, no hi ha res que es faci presencial dintre del que és l'escola de competències. Es fa a l'estil del que estem fent nosaltres ara, és a dir, la gent s'inscriu i participa amb la càmera posada o no, però serveix per això, per parar atenció en això que he de millorar. Anem als programes específics, perquè la gent que, o sigui, els que esteu, podeu participar, però no a tot arreu. Però sí que jo crec que val la pena que sapigueu que aquests projectes més específics impliquen, ja us ho dic, o sigui, la diferència amb el que fa Porta 22 és que aquests projectes us atenen de manera més personalitzada. És a dir, van més, us donen més la mà, més. És a dir, van directament a això, als vostres punts forts, als vostres punts que heu de millorar i us acompanyen per això, perquè de manera més acurada, doncs això, en aquest procés que jo necessito fer per trobar feina. Us ho dic així, després aniré un per un. El 30+ ja ho diu, tenir més de 30 anys. I estar a l'atur. Això vol dir que la gent que tingui feina, encara que sigui una jornada parcial, no pot. Has d'estar a l'atur. Normalment tots aquests projectes, o sigui, és per algun requisit, però sobretot passa per estar a l'atur o tenir una edat determinada o viure en algun lloc determinat de Barcelona. Depèn, ja us dic. I molts d'aquests projectes els portem a terme a Barcelona Activa, però són del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, i són ells els que posen una mica les condicions. El 30+, ja dic, més de 30 anys. L'ubicat, o ubica't, que li diuen també, aquest és per gent que té problemes per buscar feina i és, aquest és com el més general, aquí no cal ser del cap barri, és a dir, és estar a l'atur, estar inscrit al SOC com a demandant d'ocupació, tenir allò, la fulla aquella que s'ha de renovar cada 3 mesos, i a partir d'aquí, doncs això, us fan un acompanyament més personalitzat per això, per millorar una mica les vostres oportunitats. Plans d'ocupació. Els plans d'ocupació són feines directament, és a dir, la majoria tenen ofertes de feina i formació. Bàsicament, aquest és el resum, ofertes de feina i formació i assessorament i orientació personalitzada. Cuidado amb els plans d'ocupació, perquè els plans d'ocupació són contractes de treball que els fa Barcelona Activa a la gent que està a l'atur. Hi ha unes determinades també condicions o requisits que hem de complir, però sobretot a qui li interessi poder participar, és a dir, que el vulguin contractar com a pla d'ocupació, el primer que ha de fer és estar apuntat al SOC i demanar-ho. Demanar-ho al SOC, de manera explícita. Hola, m'interessa molt que em puguin cridar per plans d'ocupació, perquè si no ho feu, no us cridaran mai. Llavors, ells a la seva base de dades ho apunten i llavors això, quan surten les ofertes de feina de plans d'ocupació, us cridaran sempre i quan tingueu els requisits. Però el primer que heu de fer, ja dic, és demanar-ho al SOC. Perquè moltes vegades la gent diu, és que clar, sou Barcelona Activa, ostres, per què no em crideu si jo estic
hi ha gent que està apuntada a Barcelona Activa i que no els criden per plans d'ocupació, perquè primer han de passar per l'oficina del SOC. Treball als barris. Treball als barris és també acompanyament, formació, cal estar apuntat al SOC i viure en algun determinat barri. El treball als barris no està a tots els barris. Per exemple, a la Verneda i la Pau no hi és, però al Besòs i al Maresme sí. O inclús per sobre, al Bon Pastor i a Baró de Viver sí que hi és. És a dir, cal viure o... Sí, bàsicament això. No et demanen l'empadronament, però sí que has de tenir algun vincle amb alguns dels barris que tenen això, que tenen aquest programa. El Mentoring Plus. El Mentoring Plus és per gent major de 50, de qualsevol lloc de la ciutat de Barcelona. A nosaltres. Per tots vosaltres. El mentoring és... Exacte. Però el 30 plus també, o sigui, teniu més de 30, no? O sigui, si teniu més de 30, podríeu anar al 30 plus. I el mentoring plus també. Yo voy a hacer ya 60. Pues els dos, per exemple, podríeu. I els plans d'ocupació també, I si viviu... On viviu, els que esteu amb el Jordi? Jo en Vilapiscina. Vilapiscina, ostres, allà no hi ha treball als barris. I tots dos viviu a Vilapiscina? No, a Hospi. Antonio de l'Hospitalet. A l'Hospi. A l'Hospi no. Soy de Barcelona. I el de Barcelona sí que podria anar al 30 plus i al mentoring. I el de l'Hospitalet és possible que tinguin un 30 plus allà, a l'Hospitalet. És molt possible. No tinc ni idea. Ho mirarem. Doncs gairebé segur, perquè el 30 plus és un programa del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, i llavors és ell el que decideix quines ciutats tenen el programa. Al carrer mig, el del mig, cerca de Cobalto. Carretera del mig. Però pertany a l'Hospitalet, no? Sí. Clar, és que és això. A vegades, encara que... Hace todo tipo de cosas. Es como conocí a ellos. Me mandaron a... Sí, se'n van derivar. Ara a l'Hospitalet ja... Bueno, no ens desviem de tema, Sí, no, i ara... Però a l'Hospitalet han obert un servei d'atenció a les persones amb discapacitat, d'orientació laboral, que feia molts anys que no tenien res i veiem si també allà comencen a dinamitzar i... Perfecte. A veure si també pot ajudar tot això. Però jo sé que a l'Hospitalet també hi ha moltes coses. Ells tenen un servei específic també per al suport a la recerca de feina i pot ser un recurs més. I gairebé segur que tenen el 30 plus, és que segur, seguríssim. Em falten 3 d'aquí dels projectes. El Transocupació. L'esmento només. El Transocupació és un programa específic per persones trans que estiguin en procés de recerca de feina o que estiguin treballant però que estiguin molt precàries o el que sigui, o precaris. És una cosa així com molt específica. I també hi ha prospecció d'empreses, és a dir, també la possibilitat de buscar, o sigui, d'això, de tenir ofertes de feina pròpies. El Passarel·les. Passarel·les, sobretot, és formació. Passarel·les per l'ocupació i la inclusió. I aquí també podríeu participar, perquè el Passarel·les s'adreça a persones que tenen especials dificultats per trobar feina. I, per exemple, les persones que tenen un certificat de discapacitat hi poden accedir. De fet, pot ser aquest, pot ser una persona usuària de serveis socials, pot ser una persona que està en llibertat condicional i, per tant, això, està a la presó però pot començar a buscar feina fora de la presó. En fi, ara hi entraré. Avinguda Carrilet amb el ferrocarril. És que, clar, és Hospitalet. És Hospitalet. Però segur que a l'Hospitalet hi haurà recursos. A part d'aquest servei que comentes, Jordi,
Segur que hi ha alguna altra cosa més i portal d'ofertes propi, segur. Passarel·les, ja dic... On deia esto? Del passarel·les ja dic, o sigui, van fent cursos i aquí també els cursos són d'aquests per tenir un títol xulo, no són cursos molt llargs, però sí cal estar uns quants mesos, tenen pràctiques tots en empreses i, a més, depèn de la situació de cadascú, però la gent que hi participa pot accedir a un ajut, a una mena de beca mentre fa la formació. És un ajut, un petit ajut econòmic. I per últim, el FOAP i el reskilling. El reskilling, Déu meu, és un nom que dona lloc a molta confusió. El FOAP són cursos de certificats de professionalitat. Recordo el que són, els certificats de professionalitat. Doncs això, formació professional que et dona accés a un títol oficial que et serveix per treballar a tot l'Estat, amb diferents especialitats. Barcelona Activa, sobretot, treballa molt l'àmbit de la logística, temes de magatzem i temes de venda, sobretot. I alguna cosa, a vegades, d'atenció sociosanitària a persones dependents. I són cursos, això, de 3-4 mesos. I ara sé que estan fent la majoria de la formació l'estan fent també online. I el reskilling ve a ser el mateix, però formacions de més curta durada. Són cursos més curts. Poden ser de 20 hores, de 50 hores, i tots són online. Hi ha algun que sí que pot ser... Algun és presencial, però estan començant sobre... Ara hi ha una oferta molt grossa, perquè del FOAP, dels cursos així més llargs, hi ha poca oferta ara. I en canvi del reskilling acaben de sortir, hi ha una oferta bestial de cursets d'aquests així curts. I això són les coses així com específiques. Després, pels joves, són molts, perquè aquí igual els esmento i ja està. Hi ha gent menor de 30? Que hable ahora o calle para siempre. Ok, Pere. Jo en sé un, però potser no vol parlar. Ok, hi ha una altra persona més. El Pere, mira, si jo anés ara al servei d'ocupació i digués que vull estar en els plans d'ocupació, a veure, de Barcelona, què hauria de fer? Anar i dir-ho. I comunicar-ho. Hola, vull plans d'ocupació. Vull que quan surtin em puguin cridar dels plans d'ocupació. I ja està, ells ho apunten i llavors això. Et cridaran quan vegin, quan surtin, i que tinguis els requisits. És que depèn molt. A vegades és plans d'ocupació just per gent menor de 30 anys, però a vegades és per gent major de 45 anys o per gent que no té cap ajuda, no té ni subsidis ni prestacions per desocupació. És a dir... Digues, Jordi. Amb el Pere hem d'anar a Barcelona Activa? Al Servei d'Ocupació de Catalunya, el primer. Servei d'Ocupació, perdó. Primer de tot. I dir que vol apuntar-se als plans d'ocupació de Barcelona Activa. Exacte. I llavors això, que el cridin per quan ells considerin. La petició, aquesta que se li fa al SOC, té una durada d'1 any. És a dir, pot passar que durant 1 any no et cridin perquè no han sortit coses específiques per tu, Pere, i per l'anònim, i la persona anònima. Llavors, és tornar una altra vegada a l'oficina de treball i dir ei, que us en recordeu, que jo vull que em cridin, que em truquin per plans d'ocupació. Ok? Molt bé. Joves. Barcelona Treball Joves. Això és tot de recursos que s'assemblen molt als tallers virtuals de recerca de feina i mercat de treball. És a dir, ara us ensenyaré la web, però és tota la web de Barcelona Activa amb recursos i tallers i 1000 històries per la gent menor de 30 anys i en alguns casos de 35. I, per tant, pràcticament tot es fa ara de manera virtual. Cases d'oficis. Les cases d'oficis són molt xules, però també van molt buscades les places, perquè les cases d'oficis depenen de treballar als barris i el primer que demanen és pertànyer a algun dels barris
de treballar als barris. Aprofito, Pere, que estàs visible. A quin barri vius? Jo visc a Sant Feliu de Llobregat. Ok, per tant, clar, no et podrien cridar per cases d'oficis. O sigui, primer ja perquè ets de fora de Barcelona. Llavors, clar, aquí complicadillo. I jo no sé si a Sant Feliu de Llobregat hi ha cases d'oficis. És que les cases d'oficis és... Llavors passo una mica de llarg, però només explicar-vos que és... O sigui, t'ensenyen un ofici durant 6 mesos, ara són menys aquest any, durant uns mesos reps una beca, prou interessant durant la formació. Sí, vas cobrando el mínimo. Exacte. Sí. I després hi ha tots uns mesos de contracte de formació, que et paguen el salari mínim, però és que són coses superxules perquè això és per treballar amb temes relacionats amb l'espectacle, amb temes de medi ambient o amb temes digitals de noves tecnologies. Però ja està, passo de llarg, perquè em sembla que, ja dic, aquí la primera cosa, a part de l'edat, és viure a algun d'aquests barris, de treballar als barris. A Prop Jove. La Prop Jove també és acompanyament superpersonalitzat a joves que estiguin buscant feina o que necessitin tornar al sistema educatiu. I és per joves fins a 35 anys, aquest sí que amplien fins a 35 anys, i que estiguin en alguna situació de malestar psicològic. No cal tenir un problema de salut mental diagnosticat amb un informe mèdic ni res d'això. Jo estic superperdut, estic desfet, no tiro, no sé com tirar. I la Prop Jove el teniu a prop, de fet. O sigui, a prop, sí, del Piramidon, el teniu a prop del Piramidon, perquè estan al barri de sota, estan al centre cívic del Besòs. I aquí també ofereixen formació, acompanyament. Per exemple, tenen una cosa molt interessant, que és si una persona jove troba feina, ofereixen a l'empresa un acompanyament, és a dir, un seguiment d'aquesta persona mentre estigui a la feina per acabar d'ajustar les expectatives de l'empresa, el que espera el jove, la jove, i el que espera l'empresa, perquè no trenquin de seguida de no me gustas, doncs adeu, fi del contracte, t'acomiado. No, s'intenta això, fer que el contracte duri. Què més? Referents d'ocupació juvenil. Estic fent això, el resum. Els referents d'ocupació juvenil és per joves sense qualificació professional. Què vol dir això? Pot ser gent que tingui l'ESO, fins a 29, aquí, gent que tingui l'ESO, gent que no tingui l'ESO, gent que tingui un grau d'FP però que no hi hagi treballat mai d'això, i els acompanyen i els orienten per quin és el recurs més adequat per a aquestes persones. I també hi ha una referent d'ocupació juvenil al Centre Cívic del Besòs, que és la Maria Riera. I després els joves Jo Plus o Jo Més. El Jo Més són coses com més específiques. Ofereixen, és que són 1000 històries, però tenen com 4 potes el Jo Més. Per una banda, formació per la gent que tingui l'ESO o que no la té, una formació de curta durada, formació professional, i després també acompanyament en el procés de recerca de feina. Tenen treballar als mercats, qui tingui interès a treballar als mercats municipals de Barcelona, i per tant se'ls ensenya, si no recordo malament, és sobretot xarcuteria, carnisseria, xarcuteria i peixateria, diria. Ara hi entrarem, perquè no me'n recordo, així de memòria no me'n recordo bé. I després tenen altres que és per gent que té titulació ja més universitària o d'FP o de formació professional de grau superior, que és l'acceleradora laboral, fan cursos també superpunteros i no sé què, i també els ajuden a trobar feina d'allò. I els joves IT Academy, que és per temes de noves tecnologies, programació,
disseny web, etc. Ok, passem de diapo i així ja la resta les passarem superràpid. Aquí m'he detingut perquè aquí serveix això per una mica la panoràmica. Anem a la primera part. Si després de tota aquesta xerrada me quedo que, hosti, ha dit tantes coses la Mònica que no sé per on tirar, sempre aneu a aquesta diapo on ja surt el telèfon de WhatsApp o al 608 263 o al correu electrònic de Porta 22. Perquè des d'allà ja us diran, doncs mira, ves aquí o ves allà. Ok? O sigui, aquí, hosti, m'he perdut. Doncs des d'aquí us podran respondre. El tema dels tallers virtuals de recerca de feina i mercat de treball. Veieu que aquí surt com una foto petita, que és en lletra que diu mercat de treball, i una agenda, que surt el mes d'abril de 2021. Aquí, de fet, això us passaré, aquest Power, us el passaré i veureu que si us hi poseu a sobre d'aquesta imatge, podreu enllaçar directament amb l'agenda. Perquè a partir d'aquí digueu, doncs mira, el dia el 30 d'abril el tinc lliure, no sé què fer. Vaig a veure què hi ha. I podreu anar el dia 30 a veure quins tallers virtuals hi pot haver i que pugui arribar a interessar, per exemple. I des d'aquí us podreu inscriure. Ojo, caldrà que estigueu abans inscrits a l'Espai Personal de Barcelona Activa. Algú no està? Sembla que tothom està. Ho dic perquè és que si no, no us deixaran. Us demanarà sempre primer que us apunteu com a persones usuàries de Barcelona Activa. Però ja us dic, des d'aquí podreu entrar directament a l'agenda i veure quines activitats hi ha en un dia determinat. I a partir d'aquí tireu cap al que us interessi. Següent, sisplau, Jordi. Següent. Aquí res, us poso el que són els espais presencials de recerca de feina. És a dir, llocs on podeu anar, de dir, ostres, és que d'això, que miro la web de les ofertes de feina i, hòstia, no m'acabo d'aclarir de com apuntar-me. Doncs podeu anar aquí presencialment a aquests llocs i us ho acabaran d'explicar. Ja veieu que són 3. El que us quedi més a prop, el de Porta 22, que és el que queda més a prop del Piramidon, a Can Andalet, que queda al nord, que queda per, ja ho diré, la línia La Blava, el Carmel, per exemple, i també la Verda. Em sembla que a Horta, des d'Horta, també arribaríeu. I el de Nou Barris Activa, que aquí, amb la Groga, a la parada de Llucmajor, teniu una estoneta de no res caminant fins al parc de Nou Barris i estan allà. Aquí, totes les ofertes que surtin per internet també les tenen allà. I sempre us poden donar un cop de mà per inscriure-us. Ok, següent. Següent. El coaching. El coaching, ja ho veieu, per qui tingui interès a rebre una patada carinyosa al cul, amb molt de carinyo, perquè ja us ho dic, el coaching és una patada amb molt d'amor, podeu directament entrar per aquí. O sigui, on te diu dones, sènior i joves, podreu entrar directament a les activitats. Però ja, fixeu-vos, són 4 sessions, són en grup, són virtuals i són d'un parell d'hores. I les fan en diferents dies i a partir d'aquí vosaltres trieu els dies que us vagin bé. Torno, insisteixo, el coaching és això, és carinyo, molt de carinyo. No us penseu, ala, tira! No, ho fan una mica atenent a les vostres necessitats. I aquí també, aquí on diu l'Escola de Competències, també en la imatge que diu Escola de Competències i també surt el mes d'abril i l'agenda, també des d'aquí podreu mirar què hi ha aquell dia de tallers sobre competències clau per la recerca de feina. Parada Horta, sí, exacte. O Vall d'Hebron, sí, és veritat, perquè queda just al mig de la línia verda, quan als espais de recerca de feina. I
ja us dic, d'aquí, de l'Escola de Competències, és que l'oferta no és infinita, però és molta cosa. Fixeu-vos que en aquesta imatge petita surten 3 quadres. El gros que diu Escola de Competències, l'agenda que diu abril, i a sota són totes les competències de les que hi ha tallers. Bé, a vegades no hi ha de tot, però... I a partir d'aquí també podeu buscar l'activitat que us pugui interessar. Surten aquí totes les competències. Jo què sé, creativitat, empatia, flexibilitat. Dius, ostres, és que no, mira, és que no hi ha manera. Jo només busco feina de, posem per cas, d'aquell que porta l'estació total en una obra. És a dir, jo només busco feina de, com es diu allò, el que calcula punts, el topògraf. Només busco feina de topògraf. Hosti, bueno, no hi ha res impossible, és a dir, jo puc trobar feines de topògraf, però potser, si sóc una mica més flexible i em puc adaptar a altres coses, doncs, ostres, però és que no, jo només vull d'allò, ostres, potser et cal aprendre una mica més a com gestionar millor, doncs això, com poder adaptar-me millor al que m'està demanant el mercat de treball. Doncs podeu anar aquí on te diu flexibilitat i gestió del canvi i veure què us pot oferir. Us ho dic com a exemple. En l'últim quadre, on te diu, on surt el llistat de les competències clau. Aquí, exacte. Sí, jo no sé com ho llegeixes, Mònica. Aquí, ara ho he trobat. O sigui... Bona vista. Perquè jo m'ho conec, però sí que diguem que la web ofereix diferents maneres de buscar la informació. Ja us dic, pot anar per aquí per dir, ostres, amb quina competència jo necessito millorar o directament aneu a l'agenda. Aneu al dia 22 d'abril, no, ja avui no, ja no donarà temps, però jo què sé, la setmana que ve, el dia 27, va, doncs a veure què hi ha. I a partir d'aquí també veure el què. Vinga, següent. El 30+. Res, aquí ja us dic que això, majors de 30 anys, heu d'estar inscrites a l'oficina de treball com a persones que no teniu feina i això, ofereixen contractes i formació. Contractes, ara estan, crec que en el procés, els de 9 mesos ja no, però encara estan en procés de... O sigui, ja veureu, les ofertes del 30+ surten a la web i es poden distingir perfectament. I a partir d'aquí, doncs això. De fet, ara ja anirem, però per si algú té interès en tenir més informació, us he posat un correu electrònic. Del Passarel·les, el mateix. També us he posat un correu electrònic. Però aquí, sobretot això, persones amb certificat de discapacitat, us miraran amb bons ulls per poder participar o d'altres situacions així com amb més dificultats que diguem que les persones que ja hagin tingut experiència prèvia o que no tinguin certificat de discapacitat. Següent. Aquí ja aniré més ràpid, perquè com que ja us ho he explicat, plans d'ocupació, ja us deia, aquí ja us poso el recordatori. És a dir, de primer, o sigui, demanar-ho al SOC, anar a l'oficina de treball, dir, ei, hola, jo m'interessa que algú em cridi per treballar a plans d'ocupació quan surtin, d'acord? Igualment, si algú té algun dubte del que sigui, també us he posat un correu electrònic. Treballa als barris. Aquí pot entrar també gent que estigui treballant, de qualsevol edat, de qualsevol condició. D'acord? És a dir, qualsevol situació. Jove, salut mental, certificat de discapacitat, o sigui, gent amb titulació universitària, gent sense titulació de res, inclús gent amb alguna dificultat amb els idiomes. És a dir, aquí entra qualsevol, però us fixeu en la imatge, allò és un plànol de Barcelona i on surten els puntets taronges és on hi ha treballar als barris. Fixeu-vos a la franja del riu Besòs, molt, us els dic, per si de cas, us els esmento, el Besòs i el Maresme,
Baró de Viver i el Bon Pastor, Trinitat Vella, ja ho diré ara així de memòria, Ciutat Meridiana, Torre Baró, Roquetes, el Coll, que està al mig, que està ahí suelto, el Coll, és que és un barri que realment necessita un suport específic perquè tot és costero, o amunt o avall, però supermuntanyós aquell barri. Sí, ja. Sí. I després, a la franja així, a l'altra banda, a la part de la costa, a la Barceloneta, al Raval Sud, Santa Caterina, Sant Pere, la Ribera, és a dir, alguns barris de Ciutat Vella, després el Poble Sec i, ja ho diré, i la Bordeta, i després la Zona Franca, que queda super a prop de l'Hospitalet, però cal viure a la Marina, a la Marina del Prat Vermell, o sigui, és així. Jo us ho dic amb la boca petita. Hi ha gent que vol ser atesa en aquests punts, perquè ja us dic que ofereixen atenció molt personalitzada i de vegades, doncs, aquí no es demana el certificat d'empadronament per poder ser atès. El que us demanaran és una adreça del barri. Llavors, el SOC, també quan un s'hi apunta al SOC, tampoc us demanen l'empadronament. Podeu dir una adreça. Jo sé de gent que, per exemple, el que ha dit és ostres, és que visc en un carrer del barri. Però per un carrer, si tens un amic o una amiga que visqui allà, es pot fer, anar al SOC i mentre figurin a la fulla del SOC un carrer d'aquells barris, aquí no hi entraran en res més. Per exemple, gent de la Trinitat Vella, que jo hi havia estat treballant allà. Clar, hi ha gent que... O sigui, allà sabeu que hi ha una presó. Doncs la presó que hi ha ara és gent que només hi va a dormir. És gent que està en tercer grau, és a dir, estan en un règim de semillibertat. Què passa? Doncs això, la gent que volia ser atesa allà, perquè li quedava molt a prop, però jo que sé, estava empadronat a Sant Just Desvern, el que feien era anar a l'oficina de treball i dir l'adreça de la presó. Us ho dic com a exemple, i per tant, com que figuren al barri, doncs ja està, atesos. Són exemples. Vinga, va, següent. Següent. Sisplau, sí. Faré una pregunta, potser, d'aquest tema, o no sé si vols. Digues. Sí. O sigui, tu el que em dius és s'ha d'enviar un mail a Treball als Barris dient... Pots demanar... Sí. Hola, què tal? Estic buscant feina, em podeu atendre? I allà ja s'engega el procés, ja algú et truca... Sí, sense problemes. Però si, per exemple, clar, perquè depèn molt del barri d'on te pertanys, per això us he donat això, l'adreça general, perquè des d'allà pugueu contactar. Però el primer que us demanaran és a quin barri vius? A quin barri ets? És el primer que us demanaran. I a partir d'aquí ja ho engeguen. Doncs mira, et posaràs en contacte aquí o ja et poso jo en contacte, no sé què, et trucaran per concertar una cita, etc. Fantàstic, gràcies. Mentoring Plus. Això, per majors de 50 anys. Podeu contactar amb la Carme Rosselló directament, que és qui porta el projecte. És un projecte de 4 mesos de durada i aquí la part, a part de per gent major de 50 anys, és que qui us fa una mica l'acompanyament és gent voluntària que té molta experiència en un sector professional i que s'ofereix per això, per fer-vos un acompanyament. O sigui, és xula l'experiència. I fan això, també sessions grupals, ja us dic, us fan... Però la gràcia és això, és la figura d'aquest mentor o mentora que s'ofereix de manera voluntària, doncs això, fer-vos aquest acompanyament. L'ubicat o ubicat ve a ser com un treball als barris per la gent que no viu en aquells barris. Quedeu-vos amb aquesta idea. És a dir, hosti, no soc... Soc de Vilapiscina. Doncs truqueu aquí, contacteu amb Porta 22. Escolta, m'han parlat de l'ubicat. Jo, això,
necessito doncs, això, que algú m'acompanyi una mica en el meu procés de recerca de feina. Doncs us el podran oferir. I a més aquí pots estar treballant, però que sigui una feina precària de temps parcial o de 2 hores al mes. Ho dic perquè ens trobem molt amb aquest tipus de perfils, amb gent així que allò no dona per viure. Per transocupació us he deixat també un mail per si tinguéssiu l'interès de poder participar, però cal ser persona trans. I següent. I crec que d'aquí això. I hi ha els que són formació pura i dura. Aquí també us he posat els cursos de certificats de professionalitat i el correu electrònic per qui tingui interès. I ja us dic que el que hi ha sobretot és això, és comerç, logística, ara sí que he vist alguna cosa d'informàtica i a vegades posen coses d'atenció sociosanitària. Ara, de fet, hi ha poqueta cosa, és que és per això us el passo de llarg, perquè jo crec que estan acabant el que havíem començat l'any passat i ara engegaran de nous. I el reskilling és això, que tot just acaba de sortir i que hi ha una oferta bestial. Doncs això, logística, economia verda i circular, coses de medi ambient i també això, formació en temes d'atenció sociosanitària i ofereixen la formació molt... Algunes són de presencials o híbrides, és a dir, ara vinc, ara no vinc, o ara ho faig online i ara no sé què. És a dir, però quedeu-vos amb la idea que són cursos curts, de 20, 30, 40, 50 hores, i us podeu inscriure a través del web. De fet, diria que en la imatge, posa't un moment a sobre, Jordi, amb el ratolí, sí, exacte, us he posat l'enllaç, perquè des d'allà poguéssiu entrar i veure el què. Ok? Sí, és un enllaç. Perfecte. Sí, ok. Vinga, següent. Un moment, ara que surt el tema, i abans que no marxi ningú, perquè a vegades marxa algú que té algun compromís, us demano, sisplau, tothom que s'hagi inscrit, que em posi el mail al xat perquè us pugui fer arribar més fàcilment el material d'avui. Sí, poned vuestro mail, por favor, en el chat. Cuando podáis, para que os podamos hacer llegar el material del correo. En realidad ya sé quiénes estáis aquí, pero bueno, así lo tengo más cómodo. Perdón, lo pido por mi comodidad. I tant, i tant, i tant. Gràcies. Ja està. Anem a les ofertes de feina i de com apuntar-me. Aquí el que us explicaré és com apuntar-se per internet. Mira, aquí ja la gent ja està escrivint el correu. Això m'agrada. El primer, per poder accedir a les ofertes de feina, és que estigueu apuntats a l'espai personal. I fer-ho d'aquesta manera, perquè és que si no us fareu un embolic. Però una vegada s'entén, ho fas 2 vegades, ja està, ja queda força clar. Però el millor és entrar, abans d'anar a buscar les ofertes de feina, és entrar a l'espai personal, tal qual us ho poso aquí. L'espai personal.barcelonaactiva.cat i us surt això, l'usuari i la clau d'accés. L'usuari és el vostre DNI i la clau d'accés la que hagueu posat. Ojo, ja dic, i per qui no ho estigui d'apuntat, haurà d'anar al requadre en vermell, que l'ompliu formulari. Però com que en principi tots ja esteu, doncs, entrem. Imaginem-nos que hem entrat. Jordi, a la següent. Aquí és que continua amb el tema de registrar-se a l'espai personal. Entenc que tots vosaltres heu omplert aquest formulari, però no heu posat el vostre currículum. No ho sabem. En principi, els que ho fan amb mi sí que el posem. Ok, doncs tirem a la següent diapositiva. Això que tots o totes s'hagin inscrit, jo tinc els meus dubtes, ho anem fent. Ok. Ja dic que si hi ha algun dubte o el que sigui, parlem-ne. Però jo almenys això ho explico, és a dir, i jo dono per entès que tothom ha fet la primera inscripció de posar les seves dades i si falta posar el currículum, cal posar el currículum. Perquè si jo em volgués inscriure a una oferta, no em deixaria, perquè em dirà
Però si només tinc les teves dades, no sé què has fet, ni de què has estudiat, ni res de res. Fixeu-vos aquí, en aquesta captura de pantalla, quan estem a l'espai personal, no? Vale, ok, perfecte, Adrià. Aquí, primer cal omplir la part de baix. Veieu que hi ha dues fletxes i que diu un 2 i un 3? Doncs la primera fletxa és omplir la part de sota, que diu el meu currículum. Que et demana tres coses. Una presentació, res, aquí podem posar, busco feina de tal, o sigui, no cal posar res més. Després hi ha un altre apartat que us demana què sabeu d'informàtica, correu electrònic, Word, ho estic aprenent, ara m'hi estic posant, i després podeu insertar un fitxer, un arxiu amb el vostre currículum. Pot ser en format de Word, en PDF, és a dir, una vegada tingueu això, fletxa 2, heu de clicar per autoritzar la cessió de les vostres dades. Això és un tema de normativa, de protecció de dades personals. I després clicar al botonet de vull ser candidat o candidata. Perquè si no, encara no serà suficient. És a dir, cal posar el currículum a la part de sota, clicar a la política de privacitat, donar a vull ser candidat i llavors es genera una cosa molt bèstia, passa a la següent diapositiva, Jordi, que és aquesta cosa tan horrorosa, que és un codi. Un codi que no cal memoritzar, però sí que és un codi important per poder inscriure's a les ofertes de feina de Barcelona Activa. De fet, aquí el que jo sempre suggereixo és que la gent entri a l'espai personal, quan ja tingui el currículum i tot això, se'n vagi aquí, seleccioni tot aquest codi i el copiï, perquè després el podrà enganxar quan s'hagi d'apuntar una oferta de feina. Per tant, és agafar aquest codi, seleccionar, copiar. Molt bé, Manu, gràcies. Ja dic que jo enviaré igualment aquest document sencer. Llavors, es copia tot aquest codi. I ara imaginem-nos això, que me'n vaig a les ofertes de feina, passa a la següent diapositiva, Jordi. Ai, perdó. Sisplau. Un moment, ostres, i com hi entro aquí a les ofertes de feina? Perdoneu, tireu endarrere, tira endarrere, sisplau. Espera't, aquí no, tira endarrere. Aquí? No? Endarrere. Per entrar a les ofertes de feina, perdó, ostres, no l'he posat. Ok, tira endavant. Bueno, aquí, no? Des d'aquí mateix? Sí, quan entres a l'espai personal, la pàgina inicial, on te diu... Tira endavant, a veure si aquí em deixarà. No, però aquí on te diu perfil... Sí. Ah, no, perdó. Quan li dius vull ser candidat, tira la següent diapositiva, perdoneu, Tira la següent diapositiva, sisplau, sí. Des d'aquí podràs entrar on te diu ofertes de treball de Barcelona Activa, aquí, és a dir, a sobre del requadre vermell, que diu has sol·licitat ser candidat de les ofertes de treball de Barcelona Activa. Doncs aquí sobre de les ofertes de treball podràs entrar. Molt bé. Aquí. Ok? Molt bé. Abans, on te dius ofertes de treball de Barcelona Activa, una mica abans. Aquí. Aquí, exacte. Aquí. Ok. Llavors, ara sí, anem a la següent diapositiva i entrem a les ofertes. Les ofertes estan, ja veieu, una mica classificades en funció del tipus, del sector i tal. O sigui, aquí ara, aquesta és la pestanya de les ofertes de treball relacionades amb el comerç. Us he posat l'enllaç, per si de cas. Veieu la maneta que li surt al Jordi? És perquè hi ha un enllaç directament per entrar a les ofertes. Ok, Pol, que vagi molt bé. Adéu, Pol. Gràcies a tu. Cultura i turisme, edificació i economia verda, indústria, logística i transport, serveis a les empreses, que és com un cul de sac. Entreu, jo us suggereixo que entreu a totes, perquè no se us escapi cap. Ja aprofito. Fixeu-vos que aquí justament coincideix que en les ofertes que hi ha
surt surt Barcelona Activa, després diu 10452 MKP. Uf, Dios, tot això té un sentit. Serveix una mica per entendre d'on surt això. Això de MKP vol dir que és un marketplace, és a dir, això ja us ho dic, és una oferta de Decathlon. Llavors Decathlon està buscant diferents perfils i el marketplace és per aquelles ofertes que us deia que és per buscar a diferents persones, a més de 2 persones. Ok? Ho dic per això, perquè des d'aquí també les podreu trobar, aquestes ofertes grosses, que busquen a molta gent. Llavors això, us les mireu i tal, i ara m'imagino que, jo què sé, això, em vull apuntar una oferta de feina i us he posat un exemple. Passa la següent diapositiva, sisplau, Jordi. M'he trobat amb aquesta, que aquesta està dintre d'edificació i economia verda, diria, que és aquesta d'ajudant de peu d'obra i gestió d'accessos amb certificat de discapacitat. Perquè de vegades tenim algunes ofertes que es demana que la gent tingui aquest certificat. Jo aquí, res, només és l'exemple, però n'hi ha moltíssimes ofertes a les que mentre un tingui els requisits professionals podrà accedir-hi, tingui o no tingui certificat de discapacitat. Però en aquest cas sí que el demanen. A part de tenir un currículum, us demanaran això, que tingueu aquest certificat de discapacitat. Llavors, jo ara m'imagino que m'interessa moltíssim perquè tinc el perfil, etc. Llavors, fixeu-vos que hi ha 3 botons. Diu autocompletar con Before Work. Soc usuari o inscriu-te manualment. Clar. Fixeu-vos que la fletxa diu que aneu al botó del mig, que diu soc usuari. Recordeu que abans hem copiat aquell codi horrorós, llarguíssim de números i lletres. Quan jo clico a soc usuari, passem a la següent diapositiva i em demana això. Em demana el NIF i el codi llarg. Jo me pongo aquí, li dic enganxar i li dic enviar. I passem a la següent diapositiva. Llavors, el que surt és el meu currículum i al final poden sortir el que diuen les killer questions, és a dir, les preguntes assassines. Diuen així, són horroroses, les preguntes assassines, però serveix per assegurar que tenim els requisits de l'oferta. I en aquest cas ens demanen 2 preguntes. Una, disposar del certificat de discapacitat i tenir una formació de prevenció de riscos laborals. Llavors hauríem de dir sí, dir-li que no som un robot, i el quadradet de consentir la cessió de dades i tota la... perquè us ho demanarà la normativa de protecció de dades, ens obliga a demanar autorització vostra contínuament, que sempre ens doneu permís per poder enviar el vostre currículum a l'empresa, perquè no deixa de ser informació personal vostra. I a cada oferta us ho demanaran tot això. I el tema de no soc un robot també, ok? I una vegada que hem clicat que tot ok, el botó taronja d'inscriure's. Llavors estaríem inscrits. Això serà amb la pràctica, ja us ho dic. Això serà amb la pràctica. Bueno, el B4 Work... El Before Work, sí. A alguna persona li agrada perquè, a part de Barcelona Activa, també hi ha ofertes d'altres entitats. És cert, és un altre recurs més. I amb el mòbil, si no tens moltíssimes competències digitals, un cop tens el perfil creat, doncs els és molt senzill de... Doncs endavant. Endavant. Ok, sí, perfecte. No dic res. Jo sí que em centro més en aquesta per això, perquè entenc que, sobretot per la gent que té ordinador, però per la gent que té mòbil és cert que és més còmode l'altre. Però amb el Before Work no demana cada vegada el currículum? És que ara no me'n recordo bé. No. A la que t'apuntes a una oferta, llavors et demana confirmació per mail i ja està. Ok, perfecte. El currículum en PDF, les dades... Ok, doncs endavant també, sí, i tant. La següent diapositiva és per això, per a les ofertes del Marketplace. Es poden mirar, crec que us he posat un enllaç aquí directament amb la primera imatge, per poder entrar a les ofertes així grosses que hi ha en curs
i si no, on te diu el codi de l'MKP, l'MKP vol dir ofertes grosses, vale? I ara sí diria que estan en procés per aquestes del Decathlon, però penseu que sovint aquestes ofertes s'omplen de seguida, de gent, de candidats i candidates, o sigui que això de tant en tant, clar, ostres, per mirar les ofertes de feina de Barcelona Activa, ostres, almenys un cop per setmana seria bé que us les mireu, almenys, com a poc. Ok? Diria que el que ve a continuació són els recursos per a joves. Passa a la següent diapositiva. Això també, aquí teniu també un enllaç. A l'anterior, Jordi? Sí. Aquí també, o sigui, això són les activitats generals per a joves de tota la ciutat que necessitin això, algun acompanyament o vulguin participar en algun taller específic per buscar feina o el que sigui. I des d'aquí podreu entrar. En el document que us enviarà el Jordi entrareu directament a través de l'enllaç clicant a sobre. Si perds el codi no el recordes. Sempre el tindràs, el codi sempre el tens des del teu espai personal. Si no el recordes, el que faràs és tornar a la primera pàgina, on surt això del perfil, o sigui, el meu espai personal, perfil, el meu currículum, allà, des d'allà, tornes a copiar el codi. Es que no la utilizo molt, la pàgina, però digo, la voy a preguntar. Sí, i tant, i tant. És que pensa que el codi aquell és que no cal recordar, o sigui, no us l'agafeu i mireu de memoritzar, per favor. Sí, no, ja, si és com un codi d'activació d'un joc de PC, ja. Exacte, doncs ja està, va per aquí. I és res, senzillament tornar a la pàgina anterior, diria que, a més, això, quan entres a les ofertes de feina des del teu espai personal, s'obre una pestanya diferent. Per tant, sempre pots anar a la pestanya de l'inici per tornar a copiar el codi. Vale. Següent de joves. Següent. Les cases d'oficis. Però ja us deia que cal viure en aquests barris. Aquí us he tornat a posar el plànol amb els barris on els joves d'aquests barris sí que poden participar aquí. Endavant, seguim. Que xulo els cartells. Els cartellets, oi? A la prop jove. Per la gent això, que gent fins a 35 anys que estiguem en una situació de malestar psicològic, pot contactar directament o al mail o a un telèfon. I que diria, és WhatsApp també, és WhatsApp. Igual que amb la Maria Riera de referents d'ocupació. No, perdó, la Maria Riera no, aquest és el telèfon general, perquè dic, per si no sou de Sant Martí, que pugueu contactar amb ella amb el telèfon general. D'acord? Ok? Els referents d'ocupació juvenil per gent que no té massa qualificació professional, que no té molta experiència o té zero, que té l'ESO o no la té, en fi, que està una mica això que necessita més rodatge, per aquí, els referents d'ocupació juvenil. Que estic que no sé què fer, que estic una mica fet a pols, me'n vaig a la prop jove. Ok? Següent. Ok. Aquests són els jo més. Fixeu-vos que en la primera opció la que us deia és formació de curta durada, mireu que hi ha instal·lacions, construcció, mecànica, hostaleria, és a dir, fixeu-vos que hi ha un botonet que diu més informació, quan un clica allà pot anar a veure exactament quins cursos s'estan oferint. El que us deia de treballar el comerç de proximitat, especialment pels mercats, però és cert que també per comerços petits dintre del sector de l'alimentació. L'acceleradora laboral per la gent que ja té titulació de grau superior de formació professional o titulació universitària i fixeu-vos que tenen això, mobilitat elèctrica, SAP de logística, anàlisi de dades, màrqueting digital, animació 3D o inserció laboral. És a dir, una mica la feina que està fent el Jordi o que he pogut estar fent jo, doncs també us formen en això, us ensenyen. Doncs això, l'acceleradora laboral. Però ja dic que aquí cal tenir això, un currículum ja, doncs això de titulació o de grau superior o universitària. I el Joves IT Academy és per la gent que digui
Doncs jo em vull formar en una cosa que té futur sí o sí, que és tota la part de noves tecnologies. Ok? Molt bé, molt important. Passo? Sí, endavant, sí. Aquí passo ràpid. Només explicar-vos alguns altres recursos més i acabaré aquest rotllo bèstia. Quan jo estic a l'espai personal ja ho remeneu sense problemes, és a dir, per tafanejar tot el que podeu fer des d'aquí. Però jo, només que ho tingueu present, que hi ha uns aplicatius, hi ha uns tests, que són aquests que són el test de competències clau i el d'interessos professionals. Aquest serveix una mica per fer un autodiagnòstic, és a dir, per veure si et pot ajudar una mica a veure per on tiro. Tant pel que fa a les meves competències, és a dir, aquelles habilitats que són necessàries per qualsevol tipus de feina, aquí no avalua les competències professionals. Ja dic aquelles del treball en equip, la creativitat, la comunicació, l'estrès, no sé què. I fa, doncs això, és un qüestionari, serveix per veure per on soc fort i per on hauria de millorar. I després el test d'interessos professionals, per qui no ho tingui massa clar o estigui obert a massa possibilitats i que pugui ajudar a centrar una mica més la recerca. Perquè a vegades allò de buscar feina de lo que sea costa, perquè és que jo no sabria ni per on començar. És millor, doncs, això. Ja dic que són tests que ajuden, no et donen la resposta definitiva a la situació, és una ajuda, et pot ajudar a trobar algunes respostes, però els tests són això, ajudes. I res, aquí us faig alguna petita explicació de com fer-ho. Tira endavant, sisplau, Jordi, a la següent, que aquí explico el que és el test de competències clau, que són 220 preguntes. Diu al web que triga uns 45 minuts, però es pot trigar més. Per tant, cal una mica de paciència i tenir-hi ganes d'estar concentrat en això. Posa-li una hora per contestar les 220 preguntes. I res, no us dic massa cosa més. A vegades, per entendre el test de competències clau, val la pena fer-lo i després a partir d'aquí entendre el què. Però també us he deixat un enllaç al diccionari de competències clau per entendre què és cada cosa. Aquí teniu la llista, aquí surt amb lletra molt petita, però quan entreu ho tindreu amb lletra més grossa. Fixeu-vos que parla de la iniciativa, orientació a l'assoliment, és a dir, treballar en base a objectius, planificació i organització, preocupació per l'ordre i la qualitat, direcció de persones, lideratge, en fi, treballar en equip, el que us deia, etc. D'acord? I aquí us expliquen què és cada cosa. Per dir, ostres, és que he puntuat molt baix, per exemple, en autocontrol. Doncs vol dir que potser hi hauré de posar amb el tema de saber quan callar, per exemple, o de saber gestionar una mica millor les emocions, especialment les negatives, o les que a la gent no li agrada veure, com pot ser això, la ira, és a dir, potser cal... Serveix per això, però entreu-hi per exactament què vol dir autocontrol, o per exemple l'orientació estratègica. Què és l'orientació estratègica? Ostres, si jo puntuo molt alt aquí, ostres, què vol dir? Doncs senzillament això que ets una estratega, és a dir, que tu saps perfectament plantejar-te tota una sèrie de coses que he de fer abans d'aconseguir el meu objectiu. Sé exactament què fer, quines accions fer. Hi ha gent que... Jo no, jo reconec que aquí vaig puntuar molt baix. Orientació estratègica, no tinc pensament estratègic per res. Jo vaig a saco i ja d'això, ja... Per exemple, ostres, segons... A veure, també cal dir una cosa, ara ja aprofito per fer la reflexió. I és que no a totes les feines em demanaran saber de tot això. Hi ha feines on no cal, per exemple, l'orientació estratègica. En la meva feina sí que fa falta, no és per res, ja dic que em va cridar molt l'atenció. I llavors això cal treballar i posar-s'hi en això. Però hi ha algunes, per exemple, si jo treballaré de peó d'obra, la iniciativa justa. Perquè normalment el que hauré de fer és obeir ordres d'un superior, d'un oficial. M'explico? És més, si tens molta iniciativa,
igual no és el més adequat. Ja dic que la reflexió va més enllà, Això mereix un debat a part. Ok? Sí. O si he d'estar treballant en una fàbrica, doncs, per exemple, envasant, jo què sé, amanides, que és una feina de cadena, doncs igual la comunicació sí que la necessito, esclar, però tampoc cal ser aquí parlar en públic, cal saber parlar en públic, m'explico. És a dir, que si puntuo justet, doncs ja em val per tirar endavant amb la feina, s'entén, oi? És a dir, cal veure exactament de la feina que jo vull fer, de la feina que jo vull aconseguir, quines són les competències necessàries. I el resultat, quan un fa el test, t'ajuda, t'ajuda a veure per la feina que vols i tal, si tens el que cal o et falta millorar. Ok? Següent. Nosaltres ho fem servir i és molt recomanable. I com deies tu, doncs, és una informació més que se suma a la resta d'informacions que puguis tenir. Que m'agrada fer, que vull fer... Però és molt recomanable agafar-se aquests 45 minuts plus el que sigui i un matí, que tens ganes i és molt agradable i no deixa de ser divertit, perquè parlar també... Sí. Hi ha una cosa aquí, i és que cal ser sincers. Sí, és molt important. Perquè ho detecta, ho detecta. Si un fa l'exercici, que a vegades ni ens adonem, de respondre el que jo crec que és el correcte, però no és el que jo realment faria, ho detecta. És a dir, val la pena ser sincers, perquè no hi ha respostes correctes o incorrectes. És la foto concreta de qui sóc jo en un moment determinat i ja està. Ok? Si surt grau de sinceritat baix, val la pena repetir-ho. De mig a alt, ok. S'entén? Però si surt grau de sinceritat baix, aquí he volgut mostrar la millor part de mi mateix i potser no és exactament qui jo soc. O el que jo m'he pensat, aquesta pel·lícula que jo em faig, jo crec que això és el bo. No, és que no es tracta d'això. Ja dic que les feines n'hi ha moltes, de molt tipus, i no cal ser superguai en tot. No cal, de veritat que no. Següent, sisplau, Jordi. Aquí ja està, només perquè veieu una miqueta l'aspecte que tindria el test d'interessos professionals. Aquí també hi ha unes quantes preguntes menys, per tant, més o menys 30 minuts, però ja dic que per si de cas us reserveu una mica més. Aquí la particularitat del test d'interessos professionals de Barcelona Activa és que et pot suggerir professions que dius perdona, què? Què és això? Sí. Per què? Perquè... Digues, Jordi? Jo recordo el metge de peixos. Per exemple, o, com era? Terapeuta amb dofins. Jo he vist coses d'aquest tipus. O una cosa que dius... El metge de peixos és biòleg, biòloga. Sí, exacte, jo què sé, podria ser veterinari específic en temes de biologia marina, no? Però et diuen això, metge de peixos, ja dic, això, jo recordo aquest d'això de terapeuta amb dofins, dramaturg, que dius, a veure, sí, és una professió i tant, però diguem que no hi ha ofertes de feina de dramaturg, però sí que et serveix per cridar l'atenció de coses o d'habilitats o d'interessos que jo tinc per no oblidar-los del tot. Potser no em donaran de menjar sent dramaturg. Per cert, el dramaturg, la dramaturga és qui escriu obres de teatre. Però igual, ostres, és una part que potser la tenia oculta, no la tenia present i potser, ostres, val la pena que en algun moment m'hi posi a veure què puc fer, què puc aconseguir d'això. Ja dic, tornem-hi, és una eina, serveix per això, per obrir una mica més els ulls, que a vegades no tendim a mirar un objectiu i prou, i t'ajuda a ser una mica més flexible i dir, ostres, doncs això igual, qui sap. Recordo un altre, sí, assessor amb jubilació. Assessor per la jubilació. Una altra professió que no existeix com a tal, però sí que, potser val la pena que algú es plantegi un servei d'aquestes característiques, perquè ostres, és un lío, el rotllo de la jubilació. Molts de vosaltres encara no esteu amb això, però quan arriba el moment és, ostres, és que no sé ni per on començar, no sé,
quan puc, quan no puc, etc. Ja us ho dic com a exemple. Vinga, endavant, i ja està. Acabo amb aquesta última diapositiva, la següent, que són altres recursos que us poden ajudar per coses que estan relacionades amb la feina, però que no és exactament recerca de feina. Només destacar-vos els punts de defensa de drets laborals, que us poden assessorar sobre situacions que us grinyolin respecte a drets i deures d'un treballador o contractes, he signat un contracte de treball i hosti, no m'acaba de quadrar. És un recurs més i sobretot perquè és gratuït i que us poden ajudar a aclarir una mica això. Ostres, tinc el contracte de treball, ostres, i no sé. O, per exemple, ara ja ho sabeu, a molta gent això li han hagut de fer un ERTO, un expedient de regulació d'ocupació temporal, arran de la pandèmia, ostres, i no sé ben bé què està passant, o no he començat a cobrar, o se m'ha acabat i jo diria que encara hauria de poder... Us poden ajudar. Us poso aquí un telèfon per demanar cita prèvia i només destacar-vos això, recordar-vos que teniu un punt d'atenció presencial al Piramidon també. El que no recordo és el dia que hi van un dia a la setmana, però diria que també des d'aquí podreu entrar a la web per saber quins dies està ja l'advocada al Piramidon. Del Cibernarium, el que us deia, d'allò de les 4 potes que hi havia a la primera diapositiva, que sortia el del Cibernarium, és el lloc per aprendre informàtica, per tots els nivells. I l'altre dia vaig fer una ullada de quins cursos hi ha de formació més bàsica i em vaig veure uns 50. És a dir, que des d'aquí també us podeu apuntar, són tots online, per qui tingui interès en aprofundir o iniciar-se en alguna cosa bàsica dintre de l'ordinador. És bestial, l'oferta també aquí no és infinita, però Déu-n'hi-do, hi ha moltíssima oferta. I diria, Jordi, sisplau, et pots posar a sobre de la imatge del Cibernarium, la fotillo de... Sí, també hi ha l'enllaç, ok? I per últim, res, per gent que tingui algun dubte sobre ostres, és que jo no sé si tinc dret a algun tipus d'ajut econòmic perquè m'he quedat sense ajuts o el que sigui. Sobretot per a la gent que estigueu, que no ho sé, si esteu així una mica apurats a nivell econòmic, doncs que sapigueu que hi ha punts a diferents barris. Ara s'ampliarà tot això, a més barris, hi haurà més barris on us poden ajudar a tramitar ajuts de l'administració. Sobretot això, coses de l'ingrés mínim vital, algun subsidi del SOC. Penseu que a vegades està costant molt contactar amb l'administració per aquest tipus de qüestions i des d'aquí us poden ajudar. I amb això crec que ja està. Jo agrair-vos haver aguantat aquí, sort que no us veig, haver aguantat tot el rotllo. Us he deixat una última diapositiva amb les meves dades de contacte per si hi ha algun dubte, però si és per temes, per exemple, del rotllo de les ofertes de feina o el que sigui, trobeu amb el Jordi, és a dir, quan estigueu a l'espai de recerca de feina o el que sigui, i intenteu anar resolent per aquí. I això és tot. Tengo pregunta, espera, no, ja està. No m'he deixat cap pregunta. Perdó, l'Antonio aquí ens volia fer una pregunta. Ok. ¿Hago yo? Bueno, l'Antonio pregunta, ell té discapacitat i cobra una prestació de discapacitat. Jo no sé si la Mònica és experta al tema, com tampoc ho soc jo. Bueno, a ell li sembla que tot i tenir una paga per discapacitat, potser també podria tenir una altra que la complementés. Perquè sempre es troba que no té accés a cap perquè està cobrant una no contributiva. És pensió, és una pensió, el que estàs rebent. Seguretat social, cobrar de la seguretat social. Cobra de la... Per tant, és una pensió. Clar, en aquest cas, és veritat que sovint tindrà problemes. No sóc una experta, Primer, podria consultar la xarxa, és a dir, però, ostres, espera't, ets el de l'Hospitalet? Sí, de l'Hospitalet. Clar, jo sé de molta gent que el que fa, quan té una pensió de la Seguretat Social, és buscar una feina. I com que és compatible la feina amb la pensió, clar, aquí, doncs això, és a dir, no et treuen la pensió
a canvi de la feina desenvolupada és quan s'incrementen els ingressos. ¿Vale? Hasta aquí puedo leer, és a dir, no sabria més. ¿Vale? És a dir, que la manera d'incrementar els teus ingressos seria amb una feina, que pot ser jornada completa, jornada parcial y tal, pero... Claro. 4 horas. 58 años con la pensión. 4 horas. Aquí el Fernando dice que está cobrando... Yo estoy cobrando una pensión también porque estoy operado y estoy cobrando lo de los 58 años. Fui a la PAMA y lo pregunté, dice, sí, usted no tiene nada que ver. Estoy cobrando la pensión de invalidez con que cobre lo de los 58 años. Ah, vale, es decir, con la de ya lo diré, el subsidio de mayores de 52. Sí. Ok. Sí, porque yo tengo, vale. Para julio cumplo 60 y me lo dieron por eso, hasta que me jubile. Ok. Si no trabajo, o si trabajo, tenerlo, pararlo, pero claro, después tener que arreglarlo otra vez. Pero, pero sí que estás cobrando las dos cosas, la pensión por un lado y el subsidio por el otro. Si me correspondía, dice, sí, no tiene nada que ver que usted cobre eso para que cobre lo otro. Digo, claro, bueno, en tu caso... ¿Y la pensión es porque fue por ya lo diré, por enfermedad profesional? Sí. Claro, es que no sé si tendrá que ver. Yo estoy cobrando porque claro, fue hace muchos años que me la dieron y claro, cuando me la dieron cobraba 300, ahora cobro 328 euros al mes. Entonces, como no tengo otra cosa, me dieron lo de los 58 años, no de los 55 años. Sí, bueno, que es para mayores de 52, que es un subsidio que es hasta que te jubiles. Y me mandaron una carta que si trabajaba... Claro, la otra opción... Tenía que decirlo, y entonces, claro, lo para. Pero como de momento no estoy, pues me ponía en la carta que me mandaron que hasta que llegue la jubilación me pagan eso. Exacto, vale. Claro, aquí... espera, que no me acuerdo de vuestros nombres. El otro compañero que lo... ¿Cómo? Fernando. Pues el otro compañero, claro, lo primero es preguntarlo en el SEPE, es decir, hacer la consulta al SEPE directamente, para ver si pudiera optar a este subsidio. Porque tienes más de 52. Yo tengo en julio 60. No, el otro compañero. Tengo 53. Va a tener 53. Pues sí, claro. Pues es una opción preguntarlo y si no, sí, preguntarlo directamente al SEPE. Al SEPE. Lo que pasa, el SEPE tarda un montón en contestar, Sí, a veces cuesta mucho contactar con ellos. Sí, pero pasamos una época muy mala. Sí, hay que armarse de paciencia. El momento duro de la pandemia, el SEPE no estaba ni se le esperaba. Perdón, Estaba... Claro, pero en algunos casos sí que se le esperava, i la veritat és que, clar, o sigui, hi ha processos, hi ha sol·licituds. Pero en otras personas, y en Fernando también, recibió una carta muy rara. Y era un bucle que entrabas por la web, no tenías firma digital, pues llama por teléfono, llamabas por teléfono, no te la agafaban, busca otra oficina y no hacen una ruta per tornar sempre a... Horrorós. Sí, va ser horrorós. Sí, tal qual ho dic. Horrorós. Ja dic, a veure... Una pregunta, perdona, Mónica. Sí. ¿No es? Es Mónica, sí. Yo, a mí me han dicho que a los 55 que puedo pasar a la jubilación directamente o no me pertenece a mí una jubilación. Para eso, si te pertenece o no te pertenece una jubilación en tu caso, a ver, con los 55 la verdad es que lo veo muy complicado. Sí. Es complicadísimo. Yo sé que tienes una 55. Lo habitual es eso, la jubilación anticipada y que ahora está alrededor de los 63, creo. A partir de los 63 es los que, bueno, cuando uno se lo puede plantear. Pero en tu caso igualmente, desde la web de la Seguridad Social, incluso tienen fax, o sea, lo de las preguntas frecuentes, ¿vale? Y esta pregunta seguro que está. Oye, me han hablado de la posibilidad de jubilarme a los 55 años. Esto será posible y lo digo porque a partir de ahí también, también se puede intentar. Fijaros lo que está saliendo. Asesoramiento para la jubilación, una nueva profesión, no es por nada. Eso está bien también. No, pero yo lo entiendo, o sea que
hay un momento en la vida en el que uno llega a una edad que pues eso, se tiene que plantear toda esta serie de cosas. Pero ya digo que luego también yo diría que con la seguridad social se puede hablar, se puede pedir una cita y justamente preguntar por estas cuestiones. ¿Vale? Por ejemplo, para el temas de jubilación, seguro que te echan una mano en esto. Y para lo de la posibilidad de eso, compatibilizar la pensión con alguna otra ayuda, probar con el SEPE, ¿vale? Probar con el SEPE y armarse de paciencia. Oye, que estaba la cinta métrica y la bombilla. Vale, la cinta métrica y la bombilla. ¿Qué? ¿Qué ha sido? No sé, alguien ha dicho, oye, que estaba la cinta métrica y la bombilla, no sé, me ha hecho Bueno, gracia. estas son cosas del directo. Algú té el micro engegat y... Bueno, Sí. Me tenéis que perdonar porque estoy en el IKEA presenciando esta reunión. ostras, Samuel, ¡Qué bien! entrega currículum. Ok. Samuel, entrega currículum. Exacta. Exacta. Me lo roba. No me gusta. No me querrían aquí, no me querrían. Bueno, Mira, oye, vete a saber. prueba, a ver. No, esto no se sabe, ¿eh? Ostras, Sí, ahora no, me no, sé ni, pensar. ni a mí tampoco me querrían. Llevo 8 años esperando que me llamen. ¡Oh! Bueno, una cosa con el tema IKEA. Trabajando. Primero que alguna vez Barcelona Activa ha colaborado con ellos para buscar trabajadores, alguna vez, ¿eh? Yo ahora no sé cómo está esta empresa, pero tenían una cosa muy curiosa, que no sé si ya lo tienen para siempre, esto, pero fueron pioneros en una cosa que se llama currículum ciego. ¿Sabéis lo que es el currículum ciego? ¿No? Es el currículum de una persona sin que se vean los datos de esa persona. Ah, qué bien. Ningún dato de si hombre o mujer, edad o discapacidad o no, o nada. Es decir, solo La IKEA experiencia. miraba la formación y la experiencia. Vale, vale. Única y Jolín. exclusivamente. Ni Ojalá fuese siempre procedencia. así. Hombre, lo digo como cosa interesante y es que no te llamen, puede ser que igual hay que ir entrando en el portal de ofertas de ellos, ¿vale? Para ir viendo si hay alguna cosa que se va moviendo, porque la tendencia es que no van a contactar contigo, sino que es al revés. Eres tú quien tienes que estar ahí como un poco encima de ellos, insistiendo de, hola, a ver qué tenéis, a ver qué ofertas hay, qué tal. ¿No? Y es un poco organizarse y eso, y de hacerse visible, ¿vale? Con todas estas empresas que nos puedan llegar a interesar. Igual podrías buscar la base aquella para, ¿Vale? ¿Y alguna cosa más? Un para que no moment. se manche la vitrina. Preguntan. Digas, Sí, Jordi. están preguntando por una vitrina, sí. Ah, sí. Bueno, vitrinas aquí no sabemos, ¿eh? Sí, no, ja. De vitrines aquí no. Escolteu un moment. Jo li agraeixo molt a la Mònica lo generosa que està sent i m'encanta aquest moment que estem debatent també, igual com era interessant per més formativa, però també no vull posar a la Mònica ni de vosaltres. Portem 1 hora i 3/4, que és més del que teníem previst. Jo no sé si us sembla que anem tancant, si a algú li queda una última pregunta. Temes, per exemple, de prestacions, doncs mira, Antonio i Fernando estan aquí, ara quan tanquem l'ordenador ens anem a fer una tutoria amb els dos i a mirar tots aquests temes. Vull dir que tot això ho podem treballar d'altres maneres, tot i que a mi m'encanta aquest debat. No sé què us sembla, si anem tancant, evidentment tot obert, teniu el meu contacte, si algú li vol preguntar alguna cosa a la Mònica, jo li envio un mail amb el seu permís, si em dona el permís, o ho pregunto jo a nom vostre i no sé què us sembla. Molt bé. Silenci administratiu vol dir que es dona per bo. Correcte. Mira, ha arribat fa un moment el Miquel Vidal, el director de FECET, i que també està inclòs en el projecte Club de Feina i que ha participat agafant el telèfon, molts el coneixeu, fent moltes coses. I tot i que ell no volia, doncs a mi m'agradaria que fes un fregués i fes una petita clausura. Es grande y tiene... Jo ja faig la meva clausura. Sisplau, apagueu els micros. Ara sí que ja us ho dic, si no us l'apago jo. Si no sé que vulgueu dir alguna cosa. Samuel. I només agrair-te moltíssim, Mònica, agrair-vos a tots. Apaga el micro. Li apago jo. Es que no sé cómo... Ja està. Ja està, perdona, Samuel. I us els he pagat a tots? No. No. Val, aquí està el Miquel. I
Jo faig la meva mini clausura. Moltes gràcies, Mònica. Moltes gràcies als que us heu connectat. Una llàstima que s'ha desconnectat gent i ara no podem fer aquella foto final. Però bueno, ho tenim gravat, tenim el contacte fet i tota aquesta informació, tenim el PowerPoint i t'ho agraeixo moltíssim, Mònica. Jo he après moltes coses avui. Espero que els participants també. Au, vinga, Miquel, et deixo el trono. Gràcies. Uns segons només. Moltes gràcies per la feina que esteu fent. És una feina de molt de valor i més aquest format que hem obert, el tema de les videoconferències, que fa un any ho vèiem com un element estrany dins del nostre col·lectiu. Penso que està sent una eina fantàstica, la digital, i que a més ens aporta molts valors, molt més que el que és l'alfabetització digital, la connexió, el veure'ns cara a cara, els conèixer-nos tots, poder debatre directament amb vosaltres i sobretot moltes gràcies als ponents perquè aporteu una quantitat d'informació, de coneixement, que després ens podem portar cap a casa i repensar i consultar, que és molt d'agrair. Des de la Federació de Centres Especials de Treball de Catalunya, moltes gràcies a tots els participants i tota l'organització. El nostre més gran reconeixement. Gràcies, Mònica. Gràcies a vosaltres per la invitació, de veritat. M'he divertit molt. Jordi? Pues... Jordi és el senyor... Som bombolla. Som bombolla. Bueno, ja està, Mònica. No sé si vols dir alguna cosa més. Algú té una pregunta? Ja està. Ja està. Tot perfecte. Gràcies, I ens veiem. Mantinguem el contacte. 4 de maig ens veiem aquí. Oi? Exacte, sí. Vinga, que vagi molt bé. Vale, adéu. Adéu, gràcies. Adéu. Vale, quin final.